Jo recordo el senyor Vicente Aguilera Gené molt especial, molt sensible, molt especial. I segons ell, quan arribava a Pobla Tornesa, ja era feliç. Els records són molts degut a les vivències que vam tindre i, clar, tots eren sorprenents degut a que era una novetat. Voler formar un museu en una població de 2.000 habitants a nivell internacional, com ell tenia la il·lusió, desbordava totes les idees. Els mateixos artistes, la resposta que van haver, això ell, més d'una volta i més de dos, diu, és que això mos ha desbordat, perquè va haver la idea de formar el museu quan se van fer 3 exposicions. Clar, les exposicions que es van fer antes de fer el museu, l'exposició indicava, per mediació d'ell, que havien de ser artistes residents o que tingueren casa en Vilafamés. Això va ser la idea base per a que tots aquests artistes que van vindre s'agruparen casa. La formació del museu va ser una curiositat que ell mateixa se va quedar molt sorprès degut a la resposta que va haver en tots, bé els mitjans de comunicació, bé el poble, estar a les cases buides en la zona alta de la població, perquè uns anys antes estaven plenes. Les cases de dalt se van quedar buides perquè la gent se les arreglava en la part baixa. I la idea eixa d'ell, de ser artista residents o que tenen casa en Vilafamés, crec que eixa és la base d'haver realitzat tot el moviment que va haver. Els mitjans de comunicació diuen que en Vilafamés hi havia un museu d'art i la gent, els visitants, venien a veure el museu i el museu no existia. I jo me'n recorde que venien a l'Ajuntament, ¿on està el museu d'arte? No, el museu d'arte aquí no hay ninguno, hay un pequeño museo del vino. ¿Cómo? Pero, ¿y el artista tal no tiene una obra? Ay, sí, pero mire, la tenemos dentro del embalaje. Artistes de renom ja entonces internacional van enviar obres. Ja veus tu, antes de fer el museu, ja on s'havia de fer, ja enviaven obres. En fi, ell era molt feliç degut a que havia aconseguit el que pareix que tenia intuïció des d'anys a. I clar, el poble, ell era feliç, era molt senzill. Molt senzill. Des del meu punt de vista, dins de la meva capacitat, molt concret, molt humà, molt humà.